De Zaragoza. Yo también la contaba. Cállate, tío, no sé si el pelas. El de Zaragoza, que de así incluso sabe. Això... Vale, ja ho sabeu, tio, però què passa? Això són tres alumnes que agarren i li diuen a la mestra: la mestra li diu, tingueu que dir-me unes províncies d'Espanya sense parlar. I diu, Jaimito, tu a la pizarra. I agarra i diu un cartell, pica una A i se saca la camisa. I agarra i diu la mestra, però això què collons li fa? Castilla-La Manxa. Vale. Castillo-La Manxa. I li diu, al Toñito, a la pizarra, i aprofita el castell i la A i fa això què? I fa Castilla y León. I agarra i li diu, tu Sara, a la pizarra. I Sara s'agacha la falda, s'agacha la tanga i es comença a tocar-se i la tia comença allí a xillar, a que sí, per allà, i agarra i fa la mestra, para, ¿eso qué? Li fa, Sara goza, para, que te corto el nombre, li fa, da igual, Sara manca. Sara